Vam mullar els peus a la riba com dos joves aprenents. Els Catarres són un dels grups que clouran l'estiu amb un concert a la platja del Bogatell dins del Mercè Música d'enguany. Un escenari al Mediterràniament que es va estrenar l'edició passada i que a causa de l'èxit que va tenir, repeteix la nit del 23 de setembre amb més actuacions com la de Joan Dausà, Oques Grasses i els Amics de les Arts. La resta d'escenaris es mantenen d'acord amb la tradició de cada any. L'avinguda de la catedral s'omplirà de jazz amb la Free Spirits Big Band i el Petit de Caleril. I la plaça de Sant Jaume serà la seu de la cultura popular en rumba catalana i un homenatge a la qualitat de les escoles de música de la ciutat. El que volem és mostrar aquest talent perquè la gent s'adoni de que tenim música, músics fantàstics, més enllà de la uniformitat. Hem de començar a canviar i a veure aquests músics i aquesta capacitat que té aquesta ciutat com el que és, com un fet creatiu que Barcelona té i que la diferència. El fòrum acollirà una programació conjunta entre el Mercè Música i el BAM, que compartiran tres escenaris on s'oferiran tot tipus d'estils musicals, des del pop electrònic dels Bascos de Lorient fins a funk, soul o l'afrobeat del nigerià Tony Allen. El BAM, a més, ocuparà els escenaris de la plaça de Joan Coromines, el Moll de la Fusta, l'antiga Fàbrica d'Am i la plaça dels Àngels, on fins i tot els més petits podran gaudir d'un espai musical. El dia 24 hem iniciat un nou projecte, que és el BAM en família. És una programació que anirà des de les 12 fins als 5 amb activitats, roller disco, tallers, etc. I seguirà amb una sèrie d'actuacions d'una música molt propera als petits i també als grans. En aquesta edició, l'emblemàtic escenari de la plaça de Catalunya commemora els 20 anys de la mostra d'associacions i ha organitzat una programació pròpia a través de la participació ciutadana.